Jo sóc com tu i tu ets com jo. Jo sóc com tu i tu ets com jo. Jo sóc com tu i tu ets com jo. Aquest dissabte 22 de juliol el Parc Central Vell de Mataró serà l'escenari del 10è aniversari de les Dissantes, consolidant-se com un dels actes inclusius més grans del territori, formant part de la programació de les Santes. Enguany, els encarregats de música la cançó de la Flash Mob han estat els Boom Boom Fighters i el seu cantant Cuca P amb la cançó més jamaicana del Jo Soc Com Tu, i que ja fa dies estem estudiant la lletra i la seva coreografia. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona en Tomàs Sánchez del grup Boom Boom Fighters. Tomàs, molt bon dia, què tal? Hola, bon dia. Com portes la calor? Pues bastant tòrrida, la veritat. Sí, oi? Estic aquí que gasto 3 samarretes al dia de lo que suo. Escolta, quan sues o quan sueu més? Sense fotre res o en un concert? En un concert segur. No, en un concert seguríssim. Allò és una festa que abans, perquè nosaltres també teníem un altre grup, que es deia Andana, i abans, quan fèiem concerts, teníem molta energia. A veure, que tenim 24 anys, tampoc som molt grans, molt joves, però abans acabàvem un concert i dèiem, podríem fer un altre. Ara acabem un concert i estem tots al camerino sentats a la cadira pensant, ostres, i això ho està fet tot l'estiu, Però vaja, una bona hidratació i les ganes també fan que se'ns passi una mica aquesta bogeria i no la notem tant. Exacte. Tomàs, moltes gràcies per passar pel tic-tac de Ràdio Argentona. Parlem del vostre projecte, els Boom Boom Fighters. És molt jove perquè vau néixer, si no vaig errat, el 2021, enmig d'aquesta pandèmia que ens deixaven fer coses i ens les treien, no? Com neix aquest projecte? Un dia també assolellat vau decidir, ens tirem a la piscina o què? Què vau fer? No, a veure, la pandèmia va obligar una miqueta als músics a forçar-se, no?, a fer-ho tot des de casa i el que abans era que et reunies amb tothom i anaves a un lloc a fer-ho, ara de cop ho portava un, després li passaves un projecte a l'altre i ho anàvem fent per separat, i pues, amb un col·lega que també et dic que estava en el grup aquest, és que tot neix d'Andana, vull dir, són les nostres arrels, per això sortirà molt aquest nom, però estàvem els dos aquí i vam dir, pues, anem a muntar. Bueno, jo havia començat a produir una base i tal, i li vaig dir, mira, grava't unes guitarres a veure què tal, i havia de ser un tema per penjar a l'Instagram com fèiem tots els músics en pandèmia, saps? I quan vam acabar el tema vam dir, ostres, està molt guapo, això no es pot quedar només en un vídeo d'Instagram, anem a buscar un cantant que se li vulgui cantar alguna cosa. I llavors vam trobar l'Oriol, que és el Cuca P, i que el coneixíem d'haver fet alguna col·laboració abans, i vam dir, tu vols fer-te una lletra aquí? Sí, vinga, va. I això va ser a finals del 2020 i al juny del 2021 sortia el tema. Rotllo, va ser així una miqueta com sobre la marxa, i va ser un tema només que havia de ser per Instagram. I ja vam veure que va sortir bé, que a la gent li va agradar, després el següent vam treure, aquest era Cool Breeze, que va ser el primer tema que vam treure. Després vam treure High Grade, ja en aquell mateix juliol, i ja vam veure que allò estava funcionant molt i que a la gent li agradava. I va ser com, bueno, pues anem a fer un CD, no? I llavors vam fer Family Things, que és aquest CD mixtape que vam treure aquell mateix any a l'octubre. Però en un any van passar moltes coses i ja després pues, van venir altres singles, històries, i hem anat creixent. Però sí, en coses de 2 anys, vull dir, hem passat de no existir que aquest any anem a tocar el Rototom. Vull dir, per nosaltres estàs dient una bogeria tot plegat. I a més, doncs, també heu estat escollits per posar música, a versionar, no?, el Jo Soc Com Tu de les Dissantes, que a més també és un any especial perquè celebren el seu 10è aniversari, 10 anys de Dissantes. Què és el primer que vau pensar quan vau rebre la proposta? Perquè vosaltres sou de Mataró, esteu a mitges entre Mataró i Girona... Els dos que som de Boom Boom Fighters, que som jo i en Joan Fiter, som de Mataró de naixement. L'únic que ara en Joan està vivint a Girona. Però els dos són de Mataró. I clar, totes les Dissantes
les hem vist, saps? I hem escoltat totes les cançons i tal. Vull dir, era un projecte que ja sabíem que existia i que realment quan ens ho van proposar va ser, ostres, això no podem dir que no. Ho hem d'agafar sí o sí perquè no podem dir que no. Són les dissantes, vull dir, aquesta cançó nosaltres l'hem ballat al casal d'estiu, saps? Com a nens, vull dir, és que això també... I no, va ser quan vam decidir que no podíem dir que no i ho vam fer encantadíssim. I el següent que ens vam donar compte és que no teníem ni idea, bueno, alguna història teníem al cap, però no teníem ni idea de que era, bueno, de la gent dels usuaris de la Fundació. Que nosaltres coneixíem tòpics d'aquests que es parlen sempre, però que no sabíem realment quina era la seva realitat, saps? I llavors vam parlar amb en Sergi i vam dir, tu, hem de venir un dia, perquè sí també a l'Oriol, perquè l'Oriol, com que és de l'Empordà, que aquest no és de Mataró, és de l'Empordà, i clar, li pots explicar el que són les dissantes, però per saber què són les dissantes les has de viure. Les has de viure, clar. I llavors vam dir, tu, doncs ens presentem un dia a la Fundació i anem a parlar amb tots els usuaris, amb tota la gent, que ens expliqui què volen que diem, com volen que els fem sentir i tot, i va ser anar un matí a fer això i a la tarda vam gravar la cançó. Ostres! I va ser agafar inspiració com una esponja i després anar a l'estudi corrent, a la Casa Estudi de Mataró, que és de l'estudi dels Tiets, anar allà i gravar-ho tot. I dir, ale, pa'lante. Clar, sou una formació molt jove, també doncs ara us han convidat a participar d'aquest projecte. En quant a crear un tema musical, què ha suposat què suposa el que ha suposat per vosaltres rebre aquest encàrrec en quant a dificultat? Perquè quan feu un tema nou aneu jugant, no? Però quan rebeu un encàrrec suposo que afegeix una mica més de pressió perquè no sabeu si allò agradarà o no agradarà, no? Ha suposat, per tant, un repte més complicat o no? Sí, a veure, cada cançó és un repte al cap i a la fi. I el bo que teníem nosaltres és que no és una festa que no tinguem ni idea, saps? Vull dir, que és això, que nosaltres portem 10 anys vivint les dissantes. Llavors és com a nivell musical sabíem que era el que havíem de fer, que havia de ser una cançó que es pogués ballar, que la gent pogués moure's amb ella, perquè sabíem que això es desenvoluparia en una coreografia. Vull dir, no podíem fer tampoc una cançó que no es pogués fer una coreografia o que fos molt complicat, saps? Sinó sabíem que havia de ser una cançó que fes ballar la gent. Llavors vam decidir tot i nosaltres ser un grup de reggae, dansa, bueno, en general música més americana, vam voler provar un estil que és el soca, que és de Trinidad i Tobago, bueno, d'una altra illa del Carib, i vam dir, volem tirar més per aquí perquè també estem descobrint i experimentant amb aquest estil i a veure què tal. I quan vam tenir la base feta va ser com, aquest tema farà ballar la gent segur. I el que tenia més complicat sobretot era l'Oriol, el Cucapí, que havia de fer la lletra, saps? I que havia de ser una lletra, perquè ell és un cantant que, tal com ell ho fa, ell canta molt ràpid i moltes coses en molt poc temps, saps? I clar, va ser tot un repte el fet que es controlés, que digués poques paraules perquè tothom la pogués entendre i cantar, i jo crec que ho hem assolit bastant bé. Bé, és una cançó que enganxa ja des de les primeres notes musicals, amb aquesta trompeta, no? Bueno, és un saxo, És un saxo, veus? És que la meva cultura musical, amb aquest saxo, doncs ja posa la pell de gallina, no? I ja són 3 minuts de vinga, anem a saco. Sí. Nosaltres, quan la vam fer i li vam passar en Sergi, que és el de la Fundació que vam estar parlant, li vaig dir, jo vull que sigui una cançó que quan l'escolti de fons et faci ballar, però quan et paris d'escoltar la lletra et faci pensar. Que si hi ha una persona que no té ni idea de què és la inclusió, de com pensen o com senten les persones amb altres capacitats, que pugui escoltar la cançó i entendre-ho, saps? I que si trobem una persona que no tenia ni idea i escolta la cançó i li fem canviar la seva manera de pensar, crec que ja tindrà èxit, saps, aquesta cançó. Que és el que realment importa, vull dir. I tant. Molta festa i molta història, però el que importa és que les persones amb altres capacitats tinguin els drets que es mereixen i el tracte també social que té qualsevol persona, saps? I no sé per què no se li dona.
Doncs repte assolit. Tomàs, a banda de les dissantes, acabeu de presentar-nos també un nou tema, Tutuki Splash, un tema també molt refrescant per aquest estiu. Com està funcionant de moment el nou single? Pues molt bé, perquè ara amb les noves tecnologies que pots veure tots els números i totes les estadístiques, et pots perdre en això, saps? Però realment el que importa és anar als concerts, tocar-la i veure com reacciona la gent, saps? I jo crec que està responent superbé. Tothom quan l'escolta es posa a ballar amb el seu crush, amb la persona que tenen al costat, amb qui hagi vingut al concert, i això ja és un bon indicador de que la cançó funciona. Ara, si té més visites menys o el que sigui, això ja és una altra història, saps? Però la feina que havia de fer, que era fer ballar la penya, ho ha aconseguit. I com és que heu tret aquest single mig any després del vostre darrer disc Confit? Doncs perquè no ens podem estar quiets. Això, nosaltres estem en propaganda pel fet a la discogràfica, sí. i estan una miqueta que no saben com agafar-nos, perquè Confit, que va sortir al febrer, nosaltres el volíem treure a l'octubre passat. Ostres. Però, bueno, sí, a finals d'octubre. Però clar, el CD com a tal, nosaltres el vam acabar el 1er d'octubre, però en menys d'un mes l'havíem acabat i havia de sortir. I clar, la propaganda ens va dir, nois, això no funciona així, us heu d'estar un temps perquè nosaltres l'hem de distribuir bé, no sé quantos, i va ser com, vale, bueno, doncs el traiem al febrer. Però clar, des de l'octubre que vam acabar el CD fins a ara, alguna havíem de fer, i doncs hem seguit fent temes. I no ens podem estar quiets, no podem treure un CD i parar, sinó... Clar. La màquina no para, hem de seguir fent coses. Exacte, i doncs així ens aneu amenitzant els dies amb la vostra música, sigui amb el CD o EPs, no? O singles, no? Que sempre amb els entrevistats, faig moltes entrevistes musicals i el món musical ha canviat molt, no? Abans es venia un llarga durada, ara es ven molt a nivell de singles. No sé si això també ho heu notat vosaltres. Sí, jo crec, i cada cop som més conscients, perquè al cap i a la fi som un grup que fa 2 anys que existeix, vull dir, i tenim 24 anys, vull dir, no som uns màsters de la indústria ni sabem com funciona, saps? Però jo crec que sí, si vols estar a les orelles de tothom, has d'anar traient singles, però jo no crec que sigui la manera bona de fer música, perquè com més música treguis, més es cansarà la gent quan l'escolti de tu, saps? Vull dir, en el cas de, per exemple, jo què sé, el cas Grasses, mai ha tret un single, saps? Bueno, es va començar a treure a partir de Fans del Sol, però que mai havia tret un single, sempre ha anat fent CDs cada 2 o 3 anys, i han arribat on han arribat, saps? Vull dir, jo crec que l'important és fer bona música, i si fas bona música, el teu CD durarà 3 anys. Ara, si no fas bona música, doncs ves fent singles cada mes i a algú li agradarà segur, saps? Sí, està clar, alguna calarà. Exacte, jo crec que és un match mix, i jo crec que també com més temps li dediquis a una peça, doncs també més cuidado estarà i la persona que ho escolti també ho rebrà millor. Senyal de que no pareu quiets és que teniu una sorpresa per aquest estiu i que vau anunciar la setmana passada per Instagram, es diu Tot el que hem viscut. Què ens pots avançar i quan la podrem escoltar? Ostres, sí, això surt ja, Això surt... Que me lo quitan de las manos, ja. Sí, un altre tema... No, això era... Vam fer... Bueno, és que té una idea curiosa, aquesta cançó. Que, saps, la cançó dels tiets de Clar que t'he trobat a faltar, amb la Julieta, sí. Bueno, doncs aquesta cançó, com que, bueno, amb els tiets som col·legues i tal, els hi vam demanar les acapel·les perquè vam trobar un rhythm per internet, que es diu Major Rhythm, que és el Tenon de Pachelbel, però amb reggae. I el vam muntar i tot com per fer una versió d'aquest tema. Exacte. Aquesta. Tema. Volíem fer una versió d'aquest tema, però amb reggae. I pel que fos, doncs al final, parlant amb els tiets i tal, vam dir, tu, està guapo, però és igual, no el traiem. I vam agafar la base i un altre cantant, que és el Trópico, que és de Girona, és dir, l'Eric Trópico, va dir, buah, jo em vull tirar unes guerres aquí. No sé com, doncs vinga. Com va començar tot Bum Bum Fighters amb el Cucapí, de passar un tema que ho havies fet per una cosa i acaba sent per una altra, doncs això ho hem fet el mateix, amb tot el que hem viscut.
I res, i això surt ja. Vull dir, és un tema molt, molt personal, jo crec que té una lletra molt, molt potent a nivell de missatge, que parla sobre l'amor i sobretot el desamor. I jo crec que no és un tema que fa molt d'estiu, però crec que dins de tota la bogeria que acostuma a ser l'estiu, de festes majors, de concerts i tal, sempre tens un moment de petita depressió emocional i crec que descriurà molt bé aquests moments d'estiu. I quan dius que això està ja, vol dir abans de... Bé, en 1 o 2 setmanes o... Això surt el dijous. Això el dijous ja? Sí, que m'ho he tirat al calendari perquè dic, espera, això sortia ja. Doncs això ja és ja, tu, això... Ja és ja, sí. Doncs vinga, dijous mateix ja la punxarem aquí en el programa, ja sigui per despertar-nos més emocionalment, no? Que també va bé. Sí, que tot sigui progressiu, que no comencis a tope, saps? Això mateix, que hi ha dies que t'agrada començar a tope i hi ha dies que t'agrada començar més piano-piano, que hi ha de tot. Escolta, no hem d'anar full cada dia. Clar. Per acabar, Tomàs, com es presenta aquest estiu en quant a gira? Us veurem dissabte amb les dissantes, no hi podeu faltar, i no sé per on passareu més. Doncs ara aquest juliol, el dilluns, el 24, toquem a Blanes, el dia 29, el dissabte que ve, toquem a Vilanova i la Geltrú, i després, per l'agost, ens podreu veure a la Santa Susana, a Castelló d'Empúries, tot el Rabo Lagartija, del Festival de València, i crec que... i més llocs, però que ja anirem confirmant. Doncs ja. I al setembre també, però ja s'anirà confirmant. Perfecte, doncs vinga, a suar la samarreta a dalt de l'escenari i a baix de l'escenari, que també toca descansar i recuperar forces. I passar calor. I passar calor, si més no, sí. Exacte. Doncs ja ho sabeu, l'examen final per posar en pràctica la coreografia de la Flash Mob de les dissantes serà aquest 22 de juliol al ritme del Jo Soc Com Tu dels Boom Boom Fighters i Coca Pi. Tomàs Sánchez, moltes gràcies per passar pel Tic-Tac de Ràdio Argentona. Que vagi molt bé dissabte i felicitar-vos pel tema a tu i a l'altre 66,6% de la banda. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Una abraçada. Vale, una abraçada. Directe a l'assumpte, el dissabte a les dissantes al sol, aquí estem de xilques i aixequem el vol, i la gent del barri no em deixa sentir sol. És festa major des de l'agost fins al juliol, ja hi som. Ja t'he dit com m'agrades molt, com a abella flor, com a cargola una col. Si això et fa moure, ajuda'ns a fer soroll, truca als col·legues i avisa el comboi. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu i com tu, i tu ets com jo, com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Quin estil, com es mou, únic que entre molts i a la vegada com tothom. Digue'm què vols tu, jo feina i un sou, i tenir terreno amb una caseta i pou. Plou, però no es pot parar el show. Wow, mira quin estil, com es mou, un cor enorme i fort com un bou, únic que entre molts i a la vegada com tothom. Porta'm respecte i aparca la pena, creus que sóc diferent, potser que frena. Ell si m'ho proposo, qualsevol proesa, no hi ha diferències entre jo i tota la resta. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu i com tu, i tu ets com jo, com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo, com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu i com tu, i tu ets com jo, com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo.